El projecte Culturrise és un projecte europeu que té diversos pilots i aquí, juntament bueno, a Ecoserveis i ABD, portem el pilot de Barcelona i voltants, també Hospitalet, Santa Coloma, una mica l'àrea metropolitana. I és un projecte que està centrat sobretot en el que seria la pobresa energètica d'estiu, perquè sobretot venint d'un context d'emergència climàtica creiem que és important posar el focus en la calor. I aleshores estem fent doncs, sobretot activitats que poden ser tallers, per exemple, amb col·lectius en situació de vulnerabilitat. I també un altre vessant són unes intervencions que farem també ara aquests propers mesos en espais exteriors per adaptar-los una mica doncs, buscant espais d'ombra, espais verds, una mica com diguem-ne, convertir-los en refugis climàtics que seran espais al final comunitaris. Hem de partir de la base de que tenim un parc d'habitatges que està molt, molt envellit, és molt ineficient. Aleshores, clar, o bé rehabilitem, no? Que seria una pota doncs, per intentar buscar el confort i no necessitar tanta energia, o si no, no? Doncs aquests habitatges que ara ens obliguen a gastar molta energia per poder estar en confort, per poder estar calents a l'hivern i frescos a l'estiu, no? Doncs, això dificulta molt, per això estem fent incidència sobretot amb temes, per una banda, de subministraments, no? Assessorem a les famílies o les empoderem perquè aprenguin com optimitzar les factures i després això fem també sensibilització en temes de calor i tractem estratègies sobre coses que podem fer tant a casa com també coses o serveis que ens ofereix la ciutat per mirar d'adaptar-nos una mica, no?, a aquests episodis de calor que cada vegada són més freqüents, malauradament. Amb els tallers de factures ens trobem que la major part de la població no les entén o no té clar diversos aspectes de les factures, també perquè moltes vegades les empreses no ho han posat fàcil, no?, per entendre la factura i a vegades juguen una mica amb això, amb aquesta ambigüetat. I normalment ens trobem gent que pues, sí, té molt clar l'import total que s'ha de pagar, no? Però quins són cadascun dels conceptes, quins depenen del que faig cada dia, quins són fixes, què puc reduir, no? Doncs, o quins descomptes hi ha o quines ajudes hi ha. Moltes vegades no ho tenen molt clar i crec que és important que se'ls expliqui perquè al final acabin doncs, tenint una tarifa o un contracte, no?, que s'ajusti a les necessitats i no està pagant per coses que no fem servir o coses que no s'adapten al nostre mode de vida. Una lectura, si a casa no estic còmode, doncs puc baixar al parc o puc baixar a la biblioteca i la faig allà. I ja està. Vale. Són espais que estan totes des del 15 de juny. Hem fet un taller que era una mica participatiu, que també la gràcia era que els veïns i veïnes expliquessin també quines estratègies fan ells i elles a casa seva i parlar una mica també d'això, altres mesures que hi ha. El dia a dia intento aplicar-ho l'estona que estic a casa. És veritat que ara estem tenint uns estius, o l'any passat va ser un estiu molt d'una color molt intensa, i és veritat que de vegades no sabem com actuar. I està molt bé aquests tallers perquè ens ensenyen a què fer també davant d'aquestes temperatures tan elevades, que no estaven acostumats. Bueno, al taller d'avui han sortit com moltes idees de com actuar, i al final les nostres cases, la majoria, estan totes deficientment aïllades, o sigui que ja està bé que estem tots més o menys en la mateixa situació i és el que fa un li serveix a l'altre. Ens trobem col·lectius molt diversos. Sí que avui hi havia gent una mica més conscienciada, a vegades no tant, no? Vull dir, també com treballar amb col·lectius en situació de vulnerabilitat, et trobes gent que ve d'entorns molt diversos. Clar, i al final hi ha estratègies per la calor que tots les sabem, són coses del dia a dia, no? Però a vegades també n'hi ha algunes doncs, que igual en alguns climes funcionen, però en altres, com el de Barcelona, no. Llavors també és important, no?, posar el focus en aquest aspecte. És això també, pot resoldre aquests dubtes o a vegades coses que hem agafat vicis perquè ens han explicat una cosa o hem vist que algú fa una cosa d'una manera, doncs, bueno, concretada, dir, bueno, doncs potser això sí que està bé, però jo ho faria més d'aquesta manera o d'aquesta altra, no?, puntualitzar també. I al final que es comparteixin idees entre si també creiem que és molt, molt enriquidor.